Esta és una qüestió que hi ha que analitzar d'una manera serena, tranquil·la, i veient exactament també totes les fortaleses i debilitats que té aquesta opció. En qualsevol cas, nosaltres, fins a que no puguem garantir a totes les persones la possibilitat de vacunar-se, pensem que no és oportú, ja que veureu des d'una perspectiva d'equitat, d'igualtat de les persones. En aquests moments no podem garantir encara la vacunació a totes les persones, per tant, fins que no acabi aquest procés, limitar l'accés en funció de la vacunació no ens pareix correcte, perquè a més, quan es planteja el PCR també té uns costos elevats, per tant, podríem limitar la llibertat de les persones. I en aquest sentit crec que quan tinguem garantida aquesta capacitat de vacunació per a totes les persones i que totes les persones hagin tingut la oportunitat, jo crec que sí que és un bon moment i per això ja s'està estudiant des del punt de vista legal i també des del punt de vista ètic per tal de poder portar endavant una mesura d'aquestes característiques que a la fi donaria més seguretat i garantiria també i possibilitaria també una lliure mobilitat i un funcionament millor i més segur de tots els serveis públics i privats.